El gimnàs Goshindo Ikigai de Terrassa ha ofert una sessió de portes obertes de capoeira amb l'objectiu d'apropar més aquesta art marcial brasilera al públic. Ubicat a Can Palet, ja fa uns anys que aquest centre intenta apropar les arts marcials, sobretot als més petits, amb l'objectiu que sigui una eina més d'integració social al barri. La capoeira, a més de tenir una vessant lúdica i esportiva, en té de culturals i artístiques. Treballes tot el cos i, a part d'això, estàs aprenent un idioma, que és el portuguès, totes les classes són, els moviments són en portuguès, la música són en portuguès, és un idioma que aprens gratuïtament, aprens a tocar 5 instruments diferents, i a part d'això englobes la samba, que ja és un altre treball, que també està incorporat, i altres danses típiques que estan incorporades. La capoeira té l'origen en les danses dels immigrants africans al Brasil, que es van sintetitzar en un conjunt de moviments i acrobàcies on els participants es baten en una lluita sense impactes. Procura sempre no fer el mal al teu company. Llavors, és una cosa que està atraient molt, és una activitat molt cardio, i llavors treballes molts dels músculs que amb natació no treballes, per exemple. La capoeira ha tret també practicants d'altres arts marcials, com és el cas de l'Aaron, que ve del karate. Aquest jove terrassenc de 14 anys participarà al proper campionat d'Espanya de capoeira Nagó, que tindrà lloc el mes d'abril a Madrid. Doncs que és diferent el que es fa, no? És més mogut, fas acrobàcies, fas lluita també, però és diferent. Les classes de capoeira accepten alumnes de totes les edats i nivells. L'únic requeriment és la constància. És una art marcial progressiva, on comences de zero i vas fins al 10. Llavors és el dia a dia, és la constància. No té ni edat ni condició física. És qüestió de vindre a entrenar.